Primer, cal anar al calendari i crear un nou esdeveniment. Aleshores, definirem el títol de l'esdeveniment en qüestió. Afegirem informació extra sobre l'esdeveniment, com per exemple el lloc i una breu descripció. Podem definir la prioritat de l'esdeveniment, tant si és baixa com si és molt alta. Aleshores cal definir l'horari de l'esdeveniment. Definirem tant l'hora que comença com l'hora que acaba. Podem seleccionar l'opció de tot el dia si no sabem quanta duració tindrà l'esdeveniment. Aleshores seleccionem l'opció de recordatori i posarem el període anterior a l'esdeveniment en el que volem rebre un avís. Aleshores, cal decidir si volem que es mostri un avís o que se'ns enviï un correu. Un cop fet, desem els canvis i ja ho estaria. Ara hauríem de repetir el procés per als esdeveniments propers.